Ei, molt bones a tots, aquí has trucat en un nou vídeo que aquest cop no és un gameplay, sinó que us explicaré una miqueta el mundillo per on em moc, o pàgina, o més ben dit, les pàgines web de videojocs en català, o pàgines web on la gent es reuneix, fòrums i coses d'aquestes, tot en català. Potser algú es perdi ja per allà algun castellà, però igualment. Bueno, pues, com ja sabeu, a gamer.cat, que és la web on em moc jo, que aquí, bueno, hi ha diversos jocs, però més o menys és principalment en Minecraft, on hi ha més moviment, del servidor Minecraft.cat i tot això. Després, crec que ja el vaig comentar en altres vídeos, potser, la pàgina web del Minecraft, o Minecraft.cat, que també tenen el seu propi servidor, on estan reproduint, a veure si està el mapa, on estan reproduint tota Catalunya. Bueno, no, Catalunya ja em quedo curt. Estan fent, bueno, la Catalunya Nord, el País Valencià, les Balears, i tenen intenció de fer més. No sé si faran França, faran Aragó, no sé. I mira, jo us ho dic, aneu fent tot el planeta i ja està. Bueno, pues ja això, jo també em moc per aquí dins, a vegades entro, tinc un parell de botigues, però igualment no entro gairebé mai, perquè no, gent d'amics, bueno, el Reixaco, el Sagater, però cap més. Bueno, sí, alguns més, però que no penseu malament. Vale, després hi ha una altra pàgina web, que aquesta, bueno, hi ha també moviment. No porto poc temps aquí, o sigui que no puc explicar gaire, que és gaming.cat. L'han creat aquestes quatre persones. Bueno, suposo que deuen ser els encarregats de tot. Que aquí podeu trobar de quan, bueno, hi ha varia gent en què van compartint vídeos, van fent notícies. Com veieu aquí, les darreres notícies. Bueno, això és una notícia, però que han ficat una foto seva i resulta que vaig ser jo l'última a penjar un vídeo. Bueno, també teniu aquí, com que no vull que em falli amb internet, tinc diverses pàgines que fica aquí a... no, on estava? Bueno, web sobre videojocs, que aquí tens diferents les pàgines web, i després a youtubers, o a vídeos, crec, bueno, no sé ara quina pestanya he apretat, que aquí teniu una llista de youtubers o canals al YouTube, on pengen canals i col·loquen canals molt actius, canals actius mig amb vídeos van fent, i els semiactius algun vídeo en els darrers 3 mesos. Han de que 3, 2, 96, tela, fica un vídeo, home. Bueno, després també tenim l'Associació Catalana d'Esports Electrònics, videojocs, que, bueno, ja també és novetat per mi, no he vist gaire cosa. Bueno, van fent tornejos de videojocs, a veure, Estrenaments lliures, Super Smash Bros. Brown, Estrenaments lliures Mario Kart, torneig d'hivern League of Legends. Bueno, que teniu aquí diferents coses. Crec que ho fan, sí, no? Ho fan a tota Catalunya. Ui, ui, ui. I bueno, si voleu més informació, us ho va, bueno, equip, a veure, equips. Bueno, no, m'hauré de mirar una miqueta més, però clar, tinc que fer el vídeo, què són. I bueno, pues aquests són o pàgines web que em començaré a moure. Ah, sí, una altra cosa que m'havia oblidat. Tant l'Associació Catalana de Videojocs o com gaming.cat tenen, bueno, i Minecraft també, tenen la seva pròpia pàgina, almenys Minecraft tenen la de Facebook. Després, a gaming.cat i l'Associació Catalana tenen tant Twitter com... què collons és això? Bueno, és igual, que tenen això. Fas clic aquí i et porten cap allà. Què és això? Bueno, és igual. Bueno, pues això, que si us interessa o no us voleu registrar, però us voleu seguir tant per Facebook com per Twitter, pues els busqueu, col·loqueu això. Ara el Twitter jo m'estic començant a moure, tinc... segueixo a diverses persones, van penjant coses. Bueno, està bé, no,
Jo us recomano que aneu entrant a servidor, almenys a Minecraft, m'anireu veient, o per Minecat, i a gaming.cat pues, em veureu alguns cops, crec que si fiques aquí a Astrocat, aviam. Vale, m'he equivocat. No sé ficar ni el meu nom. Astro... Ai, no va. Astrocat, val. Si fiques aquí a Astrocat, bueno, o qualsevol cosa, pues, et sortirà... Si veus, totes les notícies referents a meves. Oi, tres pàgines. Bueno, sí, són els vídeos que he anat ficant, que ells han col·locat la notícia de que he penjat un vídeo. Tenen el seu fòrum també, o sigui, no és només notícies i això, et registres i entres i tot això. Està el Flick Curtis, el doctor Felip, és, és d'aquí, crec. El Flick Curtis, el doctor Felip, què passa aquí? Claret, aquest no el conec. Dida Crafting, aquest sí. Veus, sí, és l'administrador, o sigui, tens doble compte. Això és fer trampes. I, bueno, pues aquí ja està... normes, i si voleu ficar-vos en contacte, pues aquí ja vosaltres, subscriviu-vos, o ja veureu com s'ha de fer. Ah sí, ara, potser és una moda passatgera, però ara tothom se li ha sortit, tothom d'aquí, tant de gaming.cat i gaming.cat, se'ns ha donat per començar a jugar al Team Fortress 2, i bueno, pues, suposo que encara jugarem, bueno, jugarem més, no sé, mesos o setmana, no sé. Jo almenys sí. Així que si voleu jugar o alguna cosa, potser ens trobeu o ja contacteu amb nosaltres per... ja direm si fem algun esdeveniment o alguna cosa que vam fer el cap de setmana anterior. I així ja veureu com som nosaltres, juguem-ho per Skype, o amb el TeamSpeak, que bueno, potser algú no sap, no sap quin programa és el TeamSpeak, però és com un Skype, però una miqueta més bàsic, amb diferents subxarxes i coses així. I bueno, ja està, no hi ha res més a dir. Aquestes són les pàgines web on em moc, on començo a moure. També, bueno, no oblideu, ja us he dit jo, però no oblideu que jo també tinc el Facebook i Twitter, o sigui que ja em podeu buscar. I el Google, això crec que és Google Plus, no sé, ara quan acabi el vídeo miraré. I pues ja està, no... res més. Ah, és fase beta. Que interessant. Bueno, pues ja està, pàgines web on em moc, on hi ha gent catalana. Suposo que hi haurà moltes més pàgines web per tot internet, pàgines web, jo què sé, Associació de Jugadors de Lleida, de Tarragona, no sé, ja aquí, jo almenys sóc d'aquí de Barcelona, aquestes són les pàgines web on em trobo, si hi ha més, no ho sé, ja em ficareu algú en els missatges del vídeo. Bueno, pues gent, fins aquí el vídeo d'avui, ara me'l ficaré a editar i el penjaré el abans possible, i espero els vostres comentaris, adeu!